I demà, Espanya celebra una de les seves diades oficials, el Dia de la Hispanitat. Es recorda el descobriment d'Amèrica. Però com us quedaríeu si us digués que hi ha bastants indicis que indiquen que Cristòfol Colom no va ser el primer a descobrir Amèrica? D'això en parlem avui amb el Josep Guijarro. Hola, Josep, com estàs? Molt bona tarda. I amb el Pere Mas. Ens dedicarem, Pere, a anar trobant proves de que no sembla tan clar que Cristòfol Colom fos el primer d'arribar a Amèrica. Però on comencem, va? Bé, és que hi ha una pila de gent que podrien haver arribat abans que Cristòfol Colom a Amèrica. Per exemple, comencem amb un clàssic, amb els egipcis. Resulta que els egipcis, l'any 1200 aproximadament abans de Crist, podrien haver tingut alguna connexió amb Amèrica. I pel que es veu, aquesta imatge que ara veurem de Ramsès II podria demostrar-ho d'alguna manera. Quina és la connexió, Josep? Doncs la connexió és que els arqueòlegs van quedar bocabadats en trobar en la mòmia la planta del tabac, que, com sabeu, és una planta originària d'Amèrica, i en conseqüència no s'expliquen com podien haver arribat. Evidentment, el fet de que s'hi trobi una planta vol dir que d'alguna manera ha hagut de creuar l'oceà Atlàntic. I per demostrar-ho, un antropòleg noruec, en Tord Eierdal, va proposar de reproduir un vaixell de papir, com els que feien servir els antics egipcis, i va acometre la gesta de creuar l'Atlàntic amb una d'aquestes naus. I ho va aconseguir. En assolir aquesta circumstància, òbviament, es comprova que el viatge és possible, però hi ha encara una cosa, si tu vols, més sorprenent, i és que a la vora del llac Titicaca s'hi construeixen tota una sèrie de vaixells, que en aquest cas són de Totora, però que tenen exactament la mateixa xura i les mateixes tècniques que les que feien servir els egipcis des de fa 4.000 anys abans d'aquest. Això de la planta de tabac que apareix en la mòmia... La planta de tabac, això m'ha estat molt sorprès. Apareix la planta o una fulla o una burilla? Potser és que van obrir la tomba. Els cigarrets són bastant més moderns, senyor Mas. Però, en tot cas, sí, hi ha restes o evidències de la planta del tabac, que vol dir que amb el pas del temps també s'ha desfet. Hi ha hagut una gran discussió científica si aquesta nicotina, per dir-ho així, aquests components que formen part de la planta del tabac podien ser o no propis de la planta o podien haver arribat d'alguna altra mena allà, com per exemple a través de l'aire, que pot exposar a milers de quilòmetres de distància pol·len d'aquestes plantes arreu del món. No, parlaríem, per tant, d'evidències que així ho proven. El que passa és que, a poc que recorreguem la cronologia del continent americà, veiem que, efectivament, Colom, si li donem la catalanitat, no ha estat només l'últim, sinó que, en tot cas, ha estat el que millor campanya de màrqueting ha tingut. Perquè després dels egipcis, és més que probable que els fenicis, per exemple, i cartaginesos visitessin el nou continent. Hi ha tota una sèrie d'estranyes inscripcions que s'han trobat, per exemple, al Brasil o en altres indrets de la costa est del continent americà, o, per exemple, els romans, que en el seu ímpetu de conquerir noves terres i fer que el seu imperi arribés arreu del món, segurament d'una forma accidental, topessin amb les costes del nou continent. Però no ho van explicar a ningú? Tenim evidències encara millors. Primer, perquè s'han trobat fragments de casc, monedes, per exemple, a Panamà, del segle II. Però un moment, si apareix a Panamà, perdona, que et talli, si apareix a Panamà una moneda del segle II, què et demostra que hi és des del segle II? Potser la hi va portar algú per un motiu que se'ns escapa al segle XVII, per exemple. No, perquè la història, o millor dit, l'arqueologia, quan fa una troballa en un jaciment, ha de tenir en compte l'estrat en el que és trobat. És a dir, no es tracta que tu trobis una moneda que l'has pogut portar a la teva butxaca un turista i se li ha caigut, sinó que ha d'estar dintre de l'estrat i dintre d'un context. Evidentment, són el que tècnicament es coneixen com a o-parts, objectes fora del seu context, però que quan sumes comences a trobar. Per exemple, al nord de Villahermosa, a l'estat de Mèxic, hi ha una fortalesa, que és la de Comalcalco, una fortalesa feta amb totxanes. Fins aquí... És una imatge que tenim aquí. És aquesta, justament. Doncs aquesta fortalesa feta amb totxanes crida l'atenció, és una fortalesa d'origen maia, per tant, precolombina, abans de l'arribada dels espanyols a Amèrica. Fins aquí tot bé. El que passa és que el tipus de totxana és idèntic al que feien servir els romans. El tipus de ciment fet amb argamassa i amb sorra de la volcànica és igual que els que feien servir els romans, però és que, a més, 4.600 d'aquests totxos tenen marques de canter idèntiques a les que feien servir els romans. Llavors,
si sumes que hi ha cas que s'hi troben monedes i a sobre les tècniques constructives són molt similars, pots trobar doncs, conyos aquestes com, marques, aquest. No? Aquesta és una de les marques de Canter o un dels misteriosos icones que s'hi troben en el que cadascú pot imaginar el que vulgui. No? Perquè el que no és probable és que els maies, que també eren una civilització molt desenvolupada, arribessin a Europa, no? I no ens n'adonéssim i ens espiessin i se'n tornessin cap a casa seva. No, però ja que ho dius, sí ha passat que, clar, si aquests navegants han arribat a Amèrica, alguns podrien haver tornat i poder explicar la seva gesta. I és curiós que, per exemple, a Pompeia s'hi troben frescos on hi han fruits, com pot ser la pinya tropical, l'ananàs, en alguns dels seus frescos, o altres allò, construccions, per exemple, a l'edat mitjana, segle XII, donem una altra salt en el temps, hi ha una història fantàstica a Escòcia, la capella de Roslin, on trobem, per exemple, des de panotxes de blat, trobem indis americans. Resulta que el conservador d'aquesta capella, que està a uns 11 quilòmetres d'Edimburg, va començar a investigar la seva història familiar i va trobar que un avantpassat seu tenia relació amb els templers, que aquests templers eren responsables d'una entrada important de plata a Europa i que, a més, aquesta plata podia procedir d'un naufragi que hauria tingut lloc després d'un viatge cap a Amèrica, concretament cap a la costa dels Estats Units, on es dibuixen, inclús en la pròpia església, alguns indis. Sí, aquestes són les panotxes, un dels arcs en els que es veuen les panotxes de blat, no? I el blat representa que és un cereal... És un fruit també propi que arriba després del... I això estem parlant de quin any era això? Segle XII, és a dir, 1200, 1300 i alguna cosa, És a dir, 100 anys... I no pot ser que el senyor escocès dibuixés una cosa o representés aquí una cosa que s'assembla molt al blat, però no és ben bé blat, pròpia d'Escòcia i que ha desaparegut com a... No sé, jo busco explicacions. O un altre, per exemple, això que deies de les embarcacions, no? Que a Egipte teníem unes embarcacions que podien haver arribat a Sud-amèrica i que els... Jo què sé, posa que els egipcis... No sé, que fos al revés. A veure, podem mirar aquesta imatge de la comparativa. O sigui, aquestes són les dues embarcacions, no? La del Titicaca i la dels egipcis. Clar, sí que tenen una similitud. Tenen una gran similitud i està feta en base a estudis, no? De tota manera, la prova ja potser més reconeguda és el 890, quan Eric el Rojo... Aquest és un viking, ja, És un viking. Passem a una etapa... que a més per proximitat és fins i tot lògica, no? Ells descobreixen les costes de Terranova i ho planten en un mapa, que és el conegut mapa de Vinlàndia, on es dibuixen les costes de Terranova. Aquí tindríem ja una primera evidència i, a més, pensada i feta per navegants, que és probable que a partir de llavors comencessin a explorar aquells nous territoris. Mira, aquí tens aquest mapa. Estàs veient la costa d'Islàndia i estem veient un fragment a l'esquerra del que serien ja les costes de Terranova. Ells ho van veure com una illa, doncs, entenc, perquè diu, si és el cas a l'esquerra... No van aprofundir, no van quedar més. Es van pensar... Li passa una mica com Colom, quan ell arriba... Li sembla que és una illa, també. Li pensa que és una illa. Però, aleshores, aquests són els vikings que, de camí als Estats Units, a Nord-Amèrica, més aviat, van, diguéssim, començar a poblar Islàndia. Són els mateixos, per entendre's. No, és a dir, l'únic mèrit que sí té Colom és que és el primer en colonitzar el nou continent. És a dir, no s'estableixen colònies, tret de llegendes que sí parlen, per exemple, quan arriben els cartaginesos allà, hi ha algunes llegendes que parlen, o per exemple, una història molt fascinant, no? I que ja ens porta com Colom pot tenir coneixement del nou continent. Hi ha un individu, un tal Alonso Sánchez, que, per encàrrec del govern de Portugal, se'n va cap a les Illes Occidentals, cap a Madeira. Era portuguès o espanyol? Era portuguès. Era de Huelva, ell era de Huelva. Però per encàrrec del rei de Portugal se'n va cap a les Illes Occidentals, que feia 5 anys, el 1475, doncs, que estaven ja poblades. Se'n va cap allà i un naufragi el porta al que després seguiria coneguda com la Espanyola. Doncs bé, allà és rebut pràcticament com un déu, perquè els indians que hi havia a les illes, que tenien com a déus a éssers més blanquets, que arribarien com a naus, tenien com una profecia de que retornarien. Jo vull pensar que no es tractava d'extraterrestres, que es tractava, evidentment, d'altres navegants que podien venir del continent europeu o africà i que segurament havien tingut la promesa de tornar. Aquest senyor, amb 20 individus més, s'ho passen de fàbula durant un temps allà, agafen la sífilis i de tornada cap a casa, ja malalts, tornen a agafar una altra tormenta i arriben gairebé moribunds a la illa de Madeira. Sembla que allí Colom
té no només coneixements, sinó que arriba a parlar i arriba a transmetre-li els coneixements aquest Alonso Sánchez. Sí, que I Colom seria... va aprofitar el senyor moribund que tornava d'Amèrica, li va explicar el que havia fet i llavors Colom ho va reproduir. I el mapa aquest també l'va aprofitar, el dels vikings? Ja posats a aprofitar? No, perquè, clar, però és curiós. Anava replegant tot el que podia. Si vosaltres veieu, hi ha una evidència secundària d'aquesta història que és recollida en diversos llibres molt antics que parlen de la descoberta d'Amèrica, però hi ha un mapa que és molt conegut per altres qüestions, perquè dibuixa, per exemple, el perfil de l'Antàrtida, però que té una singularitat, i és que ningú fins ara s'havia pres la molèstia de traduir la llegenda en àrab que té en un dels costats. Forma part de l'exploració del comandant turc Piri Reis, que va deixar escrit en allà l'any de la descoberta d'Amèrica. El mapa és posterior a la descoberta. I, efectivament, aquestes lletres que posa aquí al costat es posa com a data el 1480, que és la data a la que Alonso Sánchez arriba justament al nou. I aquest comandant turc, aquest mapa, quin any el fa exactament? És posterior, ara no m'ho facis dir, és del 1600 i pico. És bastant més... Clar, però ell fa la referència del 1480. Exacte. Algú li havia dit alguna cosa. Clar, li devia arribar la informació que hi havia hagut algú que hi havia arribat. Penseu que llavors totes les escoles nàutiques eren una mica rotllo masó, en el sentit que es transmetien els coneixements, eren iniciats, els mapes tenien un enorme valor. Ara potser amb les navegacions electròniques en tenen menys, però llavors els mapes de navegació eren importantíssims. Hi ha llegendes marineres i mapes mariners realment increïbles. Me'n ve al cap un altre, molt conegut, que és la llegenda d'un sant, Sant Brandan o Sant Borondón, conegut en algunes llatituds, que també circula a les proximitats de Madeira, una tormenta també se l'endú i descobreix un vergel, no? un paradís de vegetal amb fruits meravellosos, que és una descripció ni més ni menys que el que posteriorment definiria Colom com la terra més bonica que havien vist. I abans deies que Colom el que va fer va ser explotar el seu descobriment molt millor que no tots aquests altres que abans hi havien anat, però que en canvi doncs, no ho havien aprofitat per fer-se un nom. Guarda el secret. Quan manté les entrevistes amb aquest pobre moribund... Sí, això és segur, va parlar amb el pobre moribund de les Sicils, aquest. I tracta de contrastar la informació que obté. És a dir, ell no se'l creu així, sinó que comença a viatjar, entre altres, a Mallorca, on consulta diversos mapes molt interessants, com el Cresques, que és un mapa català que és vital, en aquest cas, per la ruta que estableix Colom, i li diuen els Pinzones, quan se'n va a Huelva, exactament la localització dels arrecifes, no sé pas com es diuen en català... Els esculls. Els esculls que trobaran en un punt determinat de la ruta, cosa que si ell no coneix, si ell no sap, si no ha fet mai aquesta ruta, com pretén dir-nos la historiografia, que la descobreix per casualitat, difícilment li pot donar la localització d'aquests esculls de coral, no? Josep, sempre que vens, ens deixes com intranquils, diguéssim, perquè... No, clar, és que segons com, demà ningú té res a celebrar. Ni els espanyols, si que Colom era català, tenen res a celebrar. Nosaltres, si era català, tampoc, però resulta que no era un impostor, però gairebé, perquè s'ho va copiar de tothom, i aprofitant-se de gent que es moria, vol dir que... En tot cas, podem celebrar que un català, perquè jo sí crec que... Si tu tens clar que és català. ...de Colom és el primer en colonitzar el nou continent. El que passa que no sé si és massa mèrit o no, perquè... Sí, no els hi va anar gairebé, En els pobres que estaven allà a Amèrica, quan va arribar Colom, potser es van pensar que era una alegria, però després els hi va anar malament. Josep, doncs, en fi, cadascú que tregui les conclusions que vulgui. Això són coses que existeixen, proves que, doncs, si les voleu valorar en aquest sentit, doncs podeu arribar a això, a pensar que Colom no va ser el primer a descobrir Amèrica, i si no, doncs continuem amb la tradició, perquè ja fa tants anys, oi, que tampoc no vindrà d'aquí. Josep Guijarro, moltes gràcies. A veure.